anys que no bevem aigua d'aixeta, el manco aquí a Ciutadella. No en bevem nosaltres d'aigua d'aixeta, la compram en bòtil. Ni loca, no la beberia nunca. Para darme los dientes y esto y el sabor no es bueno. Probarla no la prove perquè directament, igual per guisar que per beure nosaltres, agarrem de l'hormosis. Yo vivo en Santa Eulalia. Pero, por ejemplo, para hacer el té o cualquier cosa, sí cojo el agua y luego la hiervo. Se pot beure, però no és bona per pescar. Quasi tota la gent que conec no beu aigua del grifo. El agua es mala, en hervidas y sin hervir. Ja ho hem sentit. Amb caràcter general, ni a Menorca, ni a Eivissa, ni tampoc a Mallorca bevem l'aigua del grifo. En aquest darrer cas ens hem detingut en el cas de Sa Pobla, una aigua a la qual li passa això que sentirem. L'aigua de Sa Pobla és de molt bona qualitat, simplement que és veritat que té el gust de clor, que és aquest gust que fa que la gent pugui notar un gust estrany. Però en principi l'aigua està de molt bona qualitat, és de bona qualitat, i simplement és aquest canvi que té aquesta aportació de clor, que possiblement és aquest gust que la gent li molesta un poc. L'actual planta potabilitzadora de Sa Pobla es va construir l'any 2007. El sistema d'osmosi invertida que fa servir tracta l'aigua contaminada per nitrats, en regula els nivells i la deixa apta pel consum humà. L'inconvenient, la despesa energètica que suposa i el rebuig químic que genera. Per això i per tal de millorar la seva eficiència, l'Ajuntament ha presentat un projecte al Govern Balear per construir una planta nova que funcioni amb un sistema innovador de desnitrificació biològica. Que mos permetrà un estalvi energètic d'un 70%, sobretot de la casa corrent, perquè pensa que la planta que això ara mateix ens costa uns 200.000 euros, i millorar la qualitat de lo que és el rebuig que hi ha, i mediambientalment millorarem molt. La nova planta, a més de reduir la despesa, garantirà l'abastiment d'aigua a la població i millorarà les condicions mediambientals de l'entorn. Tenim la bufera molt a prop, tenim els camps de cultiu aquí, per tant, aquesta planta és necessari fer una actuació integral de planta de nitrificadora en la depuradora. L'objectiu és que les obres es financin amb els doblers de l'impost turístic, unes obres que costaran 1,5 milions d'euros i que podrien estar enllestides d'aquí un any i mig. A 12 dels 67 municipis de les Balears es subministra aigua no apta pel consum humà. No és el cas, però, de Palma, on l'administració posa cura en que assoleixi uns estàndards de qualitat que facin que el ciutadà gosi abocar-se-la dins el tassó. L'aigua que se subministra a Palma, segons el Reial Decret de Sanitat, apta pel consum humà. Però avisar la població a consumir aigua de l'aixeta és una tasca complicada. Nosaltres vam fer una enquesta ara fa uns mesos i pràcticament el 95% de la gent de Palma no bevia aigua de l'aixeta. Nosaltres el que volem transmetre és que l'aigua de Palma sí que és potable, que li fem un seguiment molt estricte des de la captació fins en els comptadors abonats i que aquesta aigua s'ha de beure. L'aigua de les illes és de fonts calcàries, de gust, gruixut i concentrat. Diferent al gust de l'aigua embotellada o de mineralització dèbil a la qual estem acostumats. Filtrar aigua a casa, bé amb gerres filtradores, bé en sistemes casolans d'osmosi, també és una opció. Creiem que és millor utilitzar aquests sistemes i utilitzar aigua del grifo que no utilitzar sempre aigua embotellada. També tenim previst iniciar obres de millora a la nostra estació principal de tractament, que és aquí a Sant Ugores, que canviarem tot el sistema de filtratge de l'aigua de les fonts per tal de millorar el gust. I això se notarà, se licitarà els propers mesos, suposo que en un any, any i mig estarà feta l'obra. En conjunt, tota l'aigua que consumeix ciutat passa de manera diària per uns controls estrictes de sanitat per garantir-ne la qualitat. De manera diària tenim 32 punts de la xarxa de Palma que cada dia se supervisa fins a 10 paràmetres, que són 5 paràmetres microbiològics i després la conductivitat, el pH, el clor, el sabó, el color, totes aquestes coses se miren permanentment. I a part se fa una sèrie de controls un poc més exhaustius, que entren altres paràmetres que no són tan habituals, que se poden fer setmanalment, mensualment i anualment, fins a un total d'unes 70.000 determinacions a l'any. Uns mesuraments que qualifiquen l'aigua que arriba a Palma com a apta pel consum humà, però que són insuficients pels ciutadans, ja que majoritàriament no li troben bon gust. Ja hem vist que en general els ciutadans ens estimen més no beure l'aigua del grifó, però les factures arriben ben igual. A Balears, vos avançàvem, l'aigua més cara és la de Palma, amb 1,45 euros al metre cúbic.
A Eivissa la mitjana són 1,25 euros, mentre que a Menorca no hi ha cap municipi que arribi a l'euro per metre cúbic. Tot i això, el GOP defensa pujar-ne els preus de manera dràstica, una vegada que s'hagi superat el tram de consum humà. Els menorquins pensam que l'aigua és cara, que la venen a preu d'or. De més aigua encara no la podem veure ni podem... O sigui, només l'emprant per rentar i per la dutxa. Cada 3 mesos se me van a 60 euros, eh? I només són 2 a canastra, jo i la meva germana. Jo no pam molt d'aigua, però bueno, la trob bé. Però saudem perquè no ens hem comparat amb els nostres veïns. Mireu aquest gràfic amb els preus de tots els municipis. Cap poble no supera l'euro per metre cúbic. Es Mercadal val 17 cèntims i la més cara és Es Castell. I ara donem una ullada als preus d'Espanya. A Múrcia paguen 2 euros per metre cúbic d'aigua i les més barates són a ciutats, com Palència o Guadalajara. Però per què és tan barata? Un dels motius d'aquesta diferència tan gran és que l'aigua dels menorquins no ve de la mà. Encara, els municipis que s'abasteixen amb l'aigua de dessalinitzadores tenen preus molt més alts. El GOP creuen que el preu de l'aigua pel consum habitual és correcte, però advoquen per incrementar-ne de manera dràstica el preu per grans consumidors. En la finalitat sempre aquesta, d'estalviar consums, perquè sabem que l'aigua a Menorca és un recurs escàs i que tenim problema. Però alerta perquè la immensa majoria dels menorquins no beu aigua de l'aixeta i n'hi ha que tampoc l'empra per cuinar. Així que a la factura de l'aigua s'han d'afegir un mínim de 250 euros anuals en despesa d'aigua per allò més bàsic, per beure-la. Aquesta és la situació ara a Menorca, però l'aigua s'encarirà properament, almenys a municipis com Ciutadella, quan es posi en marxa la planta potabilitzadora. Quina és la previsió ara mateix, David Marquès? Bon dia de Menorca. Molt bon dia. Com bé dius, les instal·lacions que es duen a terme per tal de millorar la qualitat de l'aigua n'encareixen el preu. És l'exemple, el cas de Ciutadella, on l'aigua s'encarirà un 37% quan es posi en marxa la planta dessalinitzadora. Un fet que havia d'ocórrer aquest estiu, però que sembla que es torna a retardar. I és que a hores d'ara ni l'Ajuntament encara ha discutit a nivell polític com repercutirà damunt la població aquest sobrecost d'un milió d'euros, aquest 37% de sobrecost, ni tampoc les obres per tal de connectar la planta dessalinitzadora amb els pous municipals encara no s'han duit a terme. Es van adjudicar a la constructora AXA per 400.000 euros el passat mes d'abril, però sembla que encara n'hi ha per uns mesos d'execució. La planta es va acabar de construir fa 7 anys i encara espera a hores d'ara que es posi en marxa i et serveixi aigua de millor qualitat a Ciutadella, però també més cara. És el que ha passat a un altre municipi de Menorca, Es Castell, que tampoc tenia l'aigua potable fins que va posar en marxa la planta potabilitzadora. Aquesta instal·lació ha encarit els preus, ha hagut de repercutir sobre la població uns 140.000 euros anuals, si bé no tothom paga el mateix, sinó que es penalitzen els consums més alts.